l'Anem Mangraner de Jesús. Som Àlex, Genís i Oriol, l'alumnat de sisè, i tot seguit us oferirem una entrevista amb Ranna de Baig, esportista de les nostres terres en la disciplina de curses de muntanya. Hola Ranna, si et sembla bé comencem i voldríem iniciar l'entrevista explicant-nos quin és l'esport que practiques. Faig curses de muntanya. A quina edat vas començar aquest esport? Vaig començar fa no massa, perquè abans feia un altre esport, i en aquest esport em vaig iniciar fa pràcticament 3 anys i mig. Quins premis has aconseguit dins de les competicions en què has participat? Doncs l'any passat vaig fer campiona de Catalunya i vaig guanyar el tercer premi a la Copa d'Espanya i amb l'equip vam guanyar el Campionat d'Espanya i també amb la selecció catalana tenim un equip de Copa del Món i vam guanyar tots la Copa del Món també. Però jo no vaig participar molt en aquestes coses encara. Són molt seguides les competicions? Normalment, en la temporada intentem fer no més d'una cada 3 setmanes, perquè són dures i el cos necessita un temps per recuperar-se i intentem respectar-lo, però a vegades surt alguna cosa més. Econòmicament és car l'esport que practiques? Doncs en principi no, perquè el que necessites són unes bambes per a córrer i poca cosa més, però si fas molt esport, gastes moltes bambes i necessites altra roba, tècnica i has de viatjar, has de buscar les muntanyes i llavors sí que es fa car. Quin esport practicaves abans? Abans muntava cavalls, era entrenadora de cavalls. I quins dies entrenes? Com? Quins dies entrenes? 15 dies a la setmana entreno. Sí. Doncs pràcticament cada dia. Normalment tinc un dia de descans setmanal i els altres dies sempre entreno. I de vegades són entrenos més llargs, unes hores, i altres vegades són entrenos més suaus o inclús entrenos diferents que no només corro, també vaig en bici i nedo una mica, però en principi 6 dies a la setmana. Ara que ja sabem una mica més de tu, passem a les preguntes sobre el tabac. Has fumat alguna vegada? Sí, alguna vegada sí. Per què ho vas iniciar? Doncs tenia curiositat, suposo. Amb qui ho vas fer per primer cop? No sé exactament l'edat que tenia, però era jove i tenia un cosí que era més gran que jo i el fumava. I un dia anàvem passejant i el fumava i jo el mirava i li deia, em deixes provar? I clar, em deia que no, perquè jo era molt petita i es pensava que no, jo no hauria de fer-lo. Però llavors em va deixar i ho vaig provar. I recordo molt bé que vaig anar allà i no vaig sentir res primer i em va dir, inspira fort. I vaig provar, va entrar tot el fum a dins i llavors vaig començar a tossir i Ho vas repetir més vegades? No, en realitat no. Algun altre cigarret vaig provar, penso que ja 10 anys més tard, però no he fumat mai. Creus que el tabac pot presentar problemes per a la salut? Sí, crec que sí. Jo penso que inclús no és una opinió, realment, jo penso que sabem que el tabac afecta la salut. Ens pots indicar de les diferents persones o professionals quines haurien de donar exemple? Per exemple, pares, professors, mestres i altres. Jo penso que sobretot les persones com mestres, persones que tenen una responsabilitat, però també, per exemple, em penso que en realitat tothom, però també a la televisió, per exemple, actors, persones famoses, totes les persones que d'alguna manera són un exemple per als altres. On consideres que no s'hauria de fumar? Quan? On? Em penso que en espais tancats, on el fum no té sortida, em penso que és molt important i això inclou moltes coses, cotxes,
acaba respirant el tabac de l'altra persona i això no és bo per la salut. Penses que l'olor del tabac en continguts en espais repartits és molest? Sí, jo personalment trobo que és molest, perquè jo soc esportista i penso que els esportistes pensem molt en la salut, perquè sabem que és molt important per al rendiment i llavors busquem fer una vida més saludable possible i el tabac és una de les coses que fa que fumem passivament i que no és bo per a la salut. Estaries d'acord o en desacord que els professionals que atenen a les persones o establiment no puguin fumar durant la roda del treball? Sí, perquè em penso que quan fumes l'olor del tabac és que una mica més de roba i no és agradable i em penso que pel respecte per a les altres persones s'hauria d'evitar. Consideres que fer lleis ajuden a que la gent no fumi? Com? Consideres que les lleis ajuden a que la gent no fumi? Em penso que potser ajuden una miqueta, però em penso que les persones que fumen tenen una addicció i costa molt d'abandonar aquest costum. I no sé si una llei pot aconseguir això, però em penso que sí que, més que res, penso que és l'educació que pot procurar que la gent no comenci a fumar i s'ha d'informar sempre la gent perquè no fumi o no comencin a fumar. I sí que crec que protegeix una mica les persones que no fumen, a protegir-los. Perquè abans, per exemple, en un bar o un restaurant sempre estaves amb altres persones que fumaven i havia gent al tabac. I ara ja no, ara estem més bé. Llavors, com faries per a que la gent no negués el tabac? És que és difícil, penso, però jo penso que sobretot s'ha d'informar la gent, que la gent sàpiga molt bé quines són les conseqüències del tabaquisme, perquè ells mateixos ja pensen en la salut i ho abandonen o no comencin a fumar. Si estiguessis en un grup de nois i noies i de cop sentiguessis l'olor del tabac, què els diries? No penso que no diria res, em penso, perquè em penso que al final és la responsabilitat de cadascú i jo no puc decidir per una altra persona si fuma o no, però si estic amb un grup de persones i tot el fum va cap a mi, llavors sí que diria alguna cosa, perquè això em molesta i penso que s'ha de pensar sempre en les altres persones, perquè si una persona fuma i llavors jo he de respectar, però també la persona que fuma ha de respectar altres persones que no volen anar al tabac o al fum. Si ens haguessis de donar un consell per no iniciar o per deixar de fumar, quin seria el teu consell? Doncs que sigueu autèntics amb vosaltres mateixos, que penseu molt bé en la vostra pròpia salut, perquè em penso que sempre hi haurà moltes persones que volen el millor per vosaltres, però al final sou vosaltres qui decidiu. I una vida sense fumar és molt més saludable que una vida com a fumador. Ja per acabar, quins són els teus propers compromisos esportius durant el 2012 i fins on vols arribar? Doncs el més lluny possible. Però mira, aquest any, el juliol, tenia un campionat del món que es diu Sky Games i ara estic lesionada i no podré participar perquè ara mateix no puc fer l'esport, estic fent l'esport i espero que en la segona meitat de la temporada que puc tornar a fer competicions i em queden algunes competicions noves i queden unes coses per aquí, per aquestes terres i em queda un campionat de Catalunya
aquí l'entrevista més ràpida. Agrair-te moltíssim la teva presència al nostre centre i la teva col·laboració en el nostre treball i la teva aportació també sobre el tema que hem tractat aquí. Gràcies i sort en les pròximes competicions. Fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres.